El resultado de la votación ha sido el siguiente: votos emitidos 350, votos sí 171, votos no 179, abstenciones ninguna. En consecuencia, al no haberse obtenido la mayoría absoluta de los miembros de la Cámara la proposición de ley orgánica de amnistía para la normalización institucional, política y social en Cataluña se devuelve a la Comisión de Justicia para que emita un nuevo dictamen de conformidad con el artículo 131.2 del reglamento. Hoy atinguió que en el Congreso de Diputados el debate y posterior votación de la controvertida ley de amnistía de Pedro Sánchez. Finalment, Junts per Catalunya ha consumat la seva amenaça i ha votat en contra després de que el Congrés tombara les seues esmenes. Per 179 vots en contra, la proposició de llei tornarà a la Comissió de Justícia del Congrés per a una última negociació. Que tal com estan, de seguida entrem en con temes tem més detalls sobre esta intensa jornada al Congrés dels Diputats, però tenim altres temes preparats per al nostre informatiu. Avui és dimarts 30 de gener de 2024. Són les 8, titulars. este matí la reunió en la seu nacional del PSOE a Madrid amb els tres candidats a liderar el PSAPB ha finalitzat amb la retirada de Bielsa i Soler. Diana Morant serà la primera dona secretària general dels socialistes valencians. Seguim pendents de la vaga d'agricultors europeus. A Basaja es desmarca dient que tots els agricultors tenen les mateixes obligacions en el marc legislatiu europeu. El sector espanyol també convoca mobilitzacions. València inicia una nova campanya sobre l'ús de patinets en via pública. La policia local començarà a multar a partir del 5 de febrer per a casos d'excés de velocitat i ús en zones peatonals. Novetats en el cas del canotge emèrit de la catedral de València, mort per homicidi. S'ha sabut que el sacerdot pagà un home amb discapacitat per tindre sexe i que aquest va dormir en el seu domicili en les dues nits anteriors al crim. Pedro Sánchez presenta una estratègia global sobre menors, salut digital i privacitat per protegir-los davant les noves tecnologies i el consum cada volta més creixent de pornografia. En els esports, hui Sergio Ferris es parlarà, entre altres qüestions, sobre eixe moviment frenètic aquest dimarts en el mercat de fitxatges per al València Club de Futbol. I en l'horatge destaquem la presència de més boires i núvols baixos que estan generant ambients humits per bona part del nostre territori. Els ho comentem cap a final de l'informatiu. Això és Comunitat Valenciana Notícies. Comencem. I comencem el nostre test d'informatiu i ho fem a la notícia política del dia. Avui s'ha debatut i votat la proposició de llei orgànica d'amnistia per a la normalització institucional, política i social a Catalunya. Santiago Bascal, en la seva intervenció, ha assenyalat que aquesta llei xafa la igualtat dels ciutadans davant de la llei i que es tracta d'una norma de corrupció política que dona llibertat a, diu, delinqüents colpistes. El senyor Sánchez, en aquests moments, està condenat a vivir en el chantaje permanente hasta el último minuto de cada votación durante esta legislatura. La mala noticia es que sigue pagando estas facturas con el patrimonio de todos los españoles y que está dispuesto a todo. Está dispuesto a arruinar la economía e incluso está dispuesto a arruinar la convivencia pacífica con tal de permanecer un mes más en el poder. Ahora incluso pretende amnistiar el delito de traición. ¿Por qué? ¿Se quiere amnistiar a sí mismo acaso también en esta ley? Sigue hoy precisamente en esta Cámara la ley de demolición del Estado de Derecho en España. Y así se ha referido la mayor parte del Poder Judicial a la misma, a través de sus asociaciones y de los hombres y mujeres de leyes. El pisoteo de la igualdad de los ciudadanos ante la ley, el ataque evidente a la dignidad nacional y el golpe a la Constitución. Y sigue hoy, por lo tanto, adelante un gran acto de corrupción política que consiste en comprar los votos para una investidura a cambio de dar la libertad a unos delincuentes golpistas. El segundo turno era peral representante del grupo socialista catalán. Aranda Vargas ha insistido en que el Estado de derecho español es fuerte y que España una vez mes no estrenca. El Estado de derecho ha prevalecido, prevalece y prevalecerá. El Estado de derecho, si me dejan es fuerte y robusto. Es más, España sigue sin romperse. Y ya les aviso, no teman, ni se rompe ni se va a desgajar. Llevan así, con esta cantinela, 30 años desde el 93, que yo recuerde, y sigue sin romperse, a no ser que algún día vuelva a caer en sus manos. Porque, señorías, miren, con ustedes dos referéndums. Una, delegación de independencia. y dos leyes de desconexión con ustedes. Con nosotros, diálogo dentro de la legalidad y política para hacer política. I per la seva banda, el líder del Partit Popular, Alberto Núñez Feijó, ha dit que la humiliació del peso de catalans és constant i que l'únic propòsit d'aquesta llei és que Pedro Sánchez continuï de president del govern espanyol. Senyora presidenta, esta aquesta llei d'amnistia que el Partit Socialista... y el Gobierno han traído a esta Cámara, es un pago. Desembolsa el Partido Socialista Obrero Español, recibe el independentismo y el único fin es que el señor Pedro Sánchez siga de presidente del Gobierno de España. La humillación es constante. Cada día, cada socio, cada votación es un calvario. Le han cogido la medida, señores del Partido Socialista. Es verdad que Sánchez ha decidido ser rehén, es verdad, pero el rescate no se lo vamos a pagar todos los españoles. Miren, esta ley es infame desde el minuto uno, pero cada día hasta llegar a hoy la han convertido en una obscenidad mayor. Enmienda a enmienda, esta ley ya es la matriosca rusa. Després de que la votació de les esmenes de Junts per Catalunya foren descartades pel Congrés dels Diputats, els de Puigdemont han complit la seva amenaça i han votat en contra de la proposició de llei d'amnistia, amb la qual cosa l'escrutini final ha resultat de 171 vots a favor i 179 en contra. Així, la llei tornarà a la Comissió de Justícia del Congrés per a una última negociació i una nova votació pròximament. Més coses. Ferraz ha reunit este matí a Madrid els candidats per succeir a Ximó Puig. La direcció del PSOE ha aconseguit que els dos candidats que rivalitzen amb l'actual ministra de Ciència, Diana Morant, es retiren i recolzen a l'exalcaldessa de Gandia, que es convertirà així en la primera dona secretària general de la història del PSPB. Aquest encontre s'ha produït després que els tres aspirants presentaran les seues precandidatures en el dia d'ahir. Bielsa, Soler i Morant anaven a enfrontar-se el pròxim 25 de febrer en eleccions primàries per liderar el PSAPB. La direcció central del PSOE a Madrid ha convençut tant a Bielsa com a Soler per tal de que retiren les seues candidatures i recolzen a Morant, que serà la successora de Puig al front del PSAPB. Recordem que Diana Morant era la candidata escollida per Ferraz de cara a unes eleccions primàries que finalment no correran després d'haver arribat a un acord amb els altres dos candidats. Bielsa i Soler integraran en la futura executiva del partit liderada per Moant. Camí de tema sense deixar de banda la política. Passem a València, on el govern municipal, format per PP i Vox, ha rebuixat precipitar-se amb les normes que afecten l'activitat del taxi i els vehicles de transport amb conductor. El regidor de Compromís, Josep Egretzi, ha qualificat aquests últims d'intrusisme laboral i competència des de cara al sector del taxi. Vostès no han de donar compte a nosaltres. Vostès han de donar compte al sector del taxi, a les 4.000 famílies, als quals en campanya electoral el senyor Mundina, en un debat que vam tindre en una ràdio, va prometre que serien contundents en el control de les UBTCs. I vostè no ho ha dit en cap moment. Quin és el seu plantejament? A què se pot comprometre? Quines intervencions va fer vostè? Quin missatge li va traslladar a aquestes 4.000 famílies que poden estar tranquils perquè tenen un govern municipal que va estar del seu costat? Perquè el que volen saber és si l'intrusisme si sí, la competencia desial se va a controlar por parte de este gobierno I també l'Ajuntament de València ha iniciat avui dimarts una nova campanya adreçada als usuaris de patinets i bicicletes. Sota el lema Tu ets el xassís, la regidoria de Seguretat Ciutadana i Mobilitat comença una campanya que fins el 2 de febrer serà informativa amb la col·laboració de la policia local, el sector més vulnerable a l'hora de patir accidents. Del 5 al 29 de febrer, la campanya passarà a ser executiva, és a dir, els agents podran sancionar els excessos de velocitat i usos indeguts, com anar dues persones en patinet o conduir-ne en zones reservades per als peatons, com són les aceres. I d'altra banda, Sanitat retira l'ús obligatori de mascaretes als centres sanitaris davant el descens de la incidència. El conseller Marciano Gómez ha explicat que aquesta decisió respon al notable descens registrat en les últimes tres setmanes en la comunitat. La decisió acompleix amb les indicacions del Ministeri de Sanitat que va establir el requisit per a la retirada de la mascareta obligatòria, l'existència d'un descens continuat en les taxes d'incidència de virus respiratoris durant dues setmanes, com sembla estar ocorregent en la comunitat valenciana. La mesura entrarà en vigor a partir de demà dimecres una vegada es publica en el diari oficial de la Generalitat Valenciana. Més coses, el Consell ha constituït este dimarts la taula de diàleg social i ha celebrat la seva primera reunió. El president de la Generalitat, Carlos Mazón, ha reivindicat un fons de nivellació a l'espera del sistema de finançament autonòmic. Somos una de las pocas comunidades en España que tiene una mesa de estas características y queremos que eche raíces, pero sobre todo que dé frutos. En la reunión de hoy, de la apertura oficial del diálogo social, pues he recabado el apoyo eh, de los interlocutores eh, sociales para, a continuación, de la eh, comisión parlamentaria de mañana, eh, poder eh, celebrar eh, una sesión extraordinaria eh, de esta mesa del diálogo social en el marco de la TAULA PEL finançament Just, con el resto de fuerzas eh, y partidos eh, políticos, con presencia directa de patronal y eh, sindicatos. Canviem de bloc i ho fem parlant de la vaga del sector de l'agricultura europeu. El president de l'Associació Valenciana d'Agricultors, Cristóbal Laguado, replica que tots els agricultors europeus tenen les mateixes obligacions a l'hora de produir aliments perquè han de complir, diu, el mateix marc normatiu de la Unió Europea. Així mateix, Abba Saja retrau al govern espanyol la seva actitud que qualifiquen de passiva davant del primer ministre Gal i exhorta tot el territori, tot el sector agrari europeu a romandre units contra l'enemic comú que és la Comissió Europea. Demana una garantia de preus justos i que l'agricultura europea siga aliada estratègica en la lluita contra el canvi climàtic. El sector agrari espanyol així mateixa ha convocat mobilitzacions. Es lamentable eh, ver a los agricultores de un país compañero en Europa volcar nuestras mercancías y que el gobierno de este país, en concreto Francia, ampare a sus agricultores en contra nuestra y en contra de las normas comunitarias y, eh, además, nos tache de eh, delincuentes porque utilizamos materias prohibidas en Europa. Es bueno que el gobierno francés y es bueno que los agricultores franceses sepan que estamos en el mismo punto de trabajo y de obligaciones en Europa. Que todos tenemos obligaciones. Con una salvedad. Nosotros tenemos más, estamos más al sur, llueve menos, tenemos que regar y no nos llueve como a ellos, que les llueva cuando lo necesitan. Es lamentable que el gobierno francés vea la mercancía que llega de España de proximidad y de máxima calidad para criticarla y no vea la mercancía que viene de países terceros como Francia o Egipto u otros países que naturalmente hacen un dumping social y económico que no cumplen los estándares europeos y esos ni se acuerda. Es verdaderamente lamentable. Yo les pediría al gobierno francés y a los agricultores franceses un poco más de reflexión. Sentido de compañerismo, nuestro enemigo está en Bruselas, es el que firma los acuerdos internacionales sin reciprocidad, es el que nos pone normas que difícilmente podemos cumplir y son los que están expulsándonos del campo. Va siendo hora de pantar cara a Bruselas, a los políticos de Bruselas, pero todos juntos, no peleados. Mis cosas. Aquest 31 de gener es celebra el Dia de l'Arbre a la Comunitat Valenciana i per això més de 600 escolars de Vilareal plantaran arbres per commemorar el centenari del termet, el pulmó verd de la ciutat. Marta Lacreu, Vilareal. L'Ajuntament de Vilareal ha implicat els col·legis de la ciutat en la celebració del Dia de l'Arbre amb una activitat especial que commemorarà el Centenari del Termet, el principal pulmó verd de la ciutat. La regidoria de Medi Ambient impulsa aquesta iniciativa amb l'objectiu de conscienciar els escolars sobre la importància de preservar el medi natural i donar a conèixer el tresor ambiental que la ciutat té al costat del Millars. Al mateix temps, servirà per a commemorar el centenari des que el consistori Villarrealenc va aprovar en ple la plantació de 3.000 arbres, donant lloc al paratge del Termet que envolta l'ermita de la Mare de Déu de Gràcia. Aquesta celebració especial es desenvoluparà en torn del Dia de l'Arbre, que en la comunitat valenciana es commemora el 31 de gener. Així, l'activitat s'ha programat per al dijous 1 de febrer a partir de les 10 del matí i comptarà amb la participació de més de 600 alumnes de cinquè de primària de tots els col·legis de la ciutat. Els escolars gaudiran d'una gincana amb diferents proves en les quals aprendran aspectes sobre la plantació i creixement dels arbres, així com la polinizació. Seguidament, cadascun dels grups plantarà el seu arbre. En total, es plantaran 15 pins, un per cada centre participant en la zona del Termet, situada al costat de la sud i al centre d'educació ambiental. L'activitat inclourà, a més, una original iniciativa per a deixar constància d'aquesta plantació, de manera que cada centre també enterrarà una càpsula del temps sota cadascun dels arbres que es plantaran. En aquesta càpsula s'inclourà un facímil de l'acord plenari de 1924, en el qual es va aprovar, també coincidint amb el Dia de l'Arbre, la plantació de 3.000 arbres en aquest paratge, un document que els escolars signaran perquè en un futur es recorde la seva participació en aquest acte. A més, en record d'aquesta celebració del Dia de l'Arbre, es plantaran amb la participació de tots els col·legis altres dos exemplars en la zona més pròxima a l'Ermita, on s'instal·larà una placa commemorativa. Novetats en el cas de la venda de cadàvers a les universitats de València. Després de destapar-se l'entramat d'una funerària de Benimaclet, les institucions educatives han volgut aclarir les seues actuacions. La primera en fer-ho fou la Facultat de Medicina i Odontologia, que en un comunicat afirma no comprar cadàvers, sinó que només accepta donacions i sempre empran protocols segurs. La Cardenal Herrera, per la seva banda, indica la seva col·laboració en la investigació posant a disposició de la policia tota la documentació necessària. La Universitat Catòlica, per la seva banda, indica no comprar cadàvers, sinó que només abona a les funeràries les despeses derivades de transport i retirada dels cossos. També hi ha novetats en el cas del canonge emèrit assassinat la setmana passada. S'ha sabut que el religiós pagà a un home discapacitat per tal de que viatjara des d'una altra comunitat autònoma a 700 quilòmetres de València i tindre relacions sexuals amb ell. L'home passà les dues nits immediatament anteriors a la troballa del cos sense vida del sacerdot. L'únic detingut per l'homicidi, utilitzar les targetes del religiós i arribar a gastar-se més de 2.000 euros en un sol dia. I seguim amb més successos. Un jove de 22 anys ha estat mort esta matinada a causa d'un atropellament mortal al campanar. El conductor que es va donar la fuga fou detingut poc de temps després donant positiu en el control de drogues. El SAMU va tractar de salvar la vida del jove ferit després de l'atropellament, encara que sense èxit. Tot va ocórrer cap a les 3 de la matinada en el barri de Campanar de València. El conductor s'enfronta a dos delictes amb pena de presó, un per homicidi imprudent i l'altre per abandonament del lloc del sinistre. Canviem de tema. Malauradament, la violència a les aules valencianes continua una realitat que recordem constantment amb casos com el que van conèixer la setmana passada en el que un menor apunyala un altre a Alberic, Alberic a la Ribera Alta. En la comunitat valenciana, aquesta trista realitat no deixa d'augmentar. Segons apareix en la memòria del Comitè Econòmic i Social de la Comunitat Valenciana, en 2022 el número de situacions d'assetjament escolar front a les comptabilitzades l'any anterior incrementà en un 79%. Els protocols d'actuació arribaren a aplicar-se, en el cas de ciberassetjament, en més del 80% de casos i en el de l'assetjament escolar en el 65% de casos. I d'altra banda, els menors es troben cada vegada més exposats a continguts inadequats a través del mòbil. L'augment del consum de pornografia per part dels menors ha encet les alarmes i el govern de Pedro Sánchez estudia la manera de protegir-los. Uno de cada cuatro jóvenes de menos de 12 años eh, y casi la mitad de los menores de 15 años han tenido, tienen acceso y consumen eh, pornografía, de forma gratuita y también accesible, sin verificar la edad de los visitantes. Por tanto, la protección de los niños y de los adolescentes merece, como ninguna otra causa, explorar las vías del acuerdo. Garantizar su salud, seguridad, debe ser una prioridad absoluta por parte del conjunto de la sociedad. Trabajar por el diálogo con, con todas las opciones políticas, con la industria y también con las familias es un auténtico imperativo moral. Y esa es la razón por la que propongo un gran acuerdo de país para proteger a los menores en red, en la red. Un acuerdo que debe estar basado en tres ejes. El primero de ellos, aquí se ha mencionado, una ley integral para la protección de los menores en Internet. En segundo lugar, el impulso a una estrategia multidisciplinar desde el ámbito educativo, porque la prevención y la formación son absolutamente claves. Tenemos que educar, tenemos que sensibilizar en el uso del móvil y si lo hemos hecho en materias como, por ejemplo, la educación vial, acordémonos, hace años, con más motivo, debemos actuar ante este caso. Y tenemos que hacerlo preservando una formación afectivo-sexual integral. No tenemos tiempo que perder, en definitiva, señoras y señores. Y por eso, mañana mismo, en el Consejo de Ministros, vamos a crear un comité de personas expertas para la generación de un entorno digital seguro. para la i per a la infància. Fixem ara la nostra mirada cap a l'economia. Avui hem conegut que un dels principals bancs espanyols ha batut rècord de beneficis durant 2023. Entre altres factors, es deu a l'augment del tipus d'interès en els préstecs i hipoteques. Una càrrega per a l'usuari qui veu com els seus deutes augmenten. Una situació que pot solucionar-se amb la llei de segona oportunitat. El nostre company, Manu seguint, de 7 Televalència, ens ho detalla. La situación económica de los últimos años ha provocado que muchos emprendedores y particulares hayan visto como sus deudas aumentan día tras día, unas deudas que, en ocasiones, se convierten en una carga y provocan un sobreendeudamiento, una realidad a la que cada día más personas buscan poner solución a través de la ley de segunda oportunidad. Un mecanismo legal que se puede ejercer de mano de despachos de profesionales, como es el caso de Avanzac Abogados. Es un sistema por el cual usted puede eh, volver al normal tráfico. Suelen ser personas que han pedido muchas tarjetas de de interés muy alto o que han sobreendeudado eh, su vivienda habitual y eso que les preocupa volver al tráfico normal. Bueno, pues con una propuesta seria, estas deudas se condonan y su vivienda habitual la puede mantener. A la hora de solicitar la condenación de deudas están incluidos todos los gastos, incluidas las relativas a Hacienda y Seguridad Social hasta un límite de 20.000 euros. Además, con un buen estudio previo del caso, el éxito, tal y como aseguran desde abogados es casi total. Cerca del 100% consiguen eh, lo que es el beneficio del PEPI, lo que se llama el PEPI, el beneficio de la condenación de sus deudas. Junto con esto, otro de los temas que ocupa los despachos de profesionales son las reclamaciones por el cártel de coches. Así, entre 2015 y 2016, la Comisión Nacional de Mercados y Competencia multó a 21 fabricantes y 172 concesionarios por prácticas anticompetitivas durante esos años. En el proceso se demostró que habían acordado fijar el precio de los vehículos, una realidad que supone un perjuicio a los consumidores que pagaron por sus vehículos más de lo que correspondía. Tras esto, el Tribunal Supremo ha confirmado las multas y se ha abierto la puerta a las reclamaciones de todas las personas que han comprado un coche nuevo de la gran mayoría de marcas entre los años 2006 y 2013. Hay que interrumpir el plazo y necesitamos cuándo se ha comprado ese vehículo y dónde se ha comprado, es decir, la factura de compra. Nosotros haremos una carta por usted y posteriormente ya plantearemos una demanda si no se paga voluntariamente. Depende del juzgado, pero hablaremos de un 10% del coste del vehículo. Para reclamar solo será necesario aportar la factura de compra y los damnificados podrán recuperar hasta un 10% del valor del coche. Lo importante es interrumpir el plazo. Depende del juzgado que caigas. Estamos en plazo, pero conviene cuanto antes interrumpirlo. Además, desde Avanza abogados recuerdan que este proceso se puede iniciar sin coste alguno, ya que desde el despacho trabajan a éxito, es decir, que solo tras la resolución positiva del caso se abona el pago. Camin de tema, anem a encetar el bloc de proximitat. El Consell anuncia 100 milions d'euros en inversions per al COI en 2024 destinats a executar projectes del Botànic. El nostre company, Nando Rico, de TVA, ens ho compta amb més detall. La Generalitat Valenciana ha estat ultimant durant les darreres jornades el pressupost autonòmic per al 2024, un document del que s'han afegit algunes de les propostes dels grups de l'oposició, Diputats autonòmics populars han passat per al per a comunicar les inversions previstes a la ciutat en el proper any. En total, la formació conservadora ha anunciat vora 7 milions d'euros per a escometre projectes en ella, repartits en 15 partides distintes. Entre elles es troben l'ampliació del centre de salut La Bassa, la reforma del teatre principal, el CDT a Rodes o la rehabilitació de les antigues fàbriques del Molinar. Los proyectos a los que van son básicamente los mismos que el botani lleva ocho años prometiéndonos sin hacerlo eh, y en algún momento habrá que hacerlo si nosotros lo vamos a hacer. Estamos hablando de la ampliación del Virgen de los Líneos, estamos hablando de la reforma del Centro de Salud de La Basa, estamos hablando del planificante. Las promesas electorales del presidente mazón en el mes de abril y en el mes de mayo, tan solo seis meses después, se han convertido en realidad. Des de l'equip de govern al Collà no s'ha fet esperar la resposta. Francesc i els seus regidors denuncien que cap dels projectes anunciats és nou, sinó que provenen de l'anterior executiu regional del Botànic. Projectes afirmen que el bipartit PP-Vox està obligada a desenvolupar i que compten amb menor dotació econòmica que en l'anterior legislatura. Per als conservadors, es tracta dels pressupostos més socials de la història recent de la comunitat valenciana, que també inclouen rebaixes fiscals. Estas medidas lo que proponen, eh, repito, es que los alcoyanos, sobre todo los de las clases medias y las rentas bajas, podamos tener en nuestro bolsillo más dinero gracias a la reducción de impuestos. Este gobierno de, de, del Consejo eh, no es sectario, al contrario que eh, los partidos de izquierda. Nosotros, eh, independientemente de quién gobierne en la, en la Generalitat y quién gobierne en Alcoy, Eh, pues estamos eh, por la labor de conseguir el máximo para Alcoy. Y el Consejo de la Generalitat, a pesar de que Alcoy no, es, no está gobernado por el Partido Popular, apuesta firmemente por Alcoy. Des del PP han volgut posar en valor la reducció del 20%, asseguren, en la llista d'espera de l'Hospital Verge des Liris. Gràcies, Nando. L'Orgue de Morella serà el centre del nou estudi que realitzaran la morellana Helena Aguilar juntament amb l'organista titular de la Catedral de València, Pablo Márquez. Un projecte que pretén posar en valor aquest instrument i el seu context musical, en un any en el qual s'acompleixen 300 anys de l'acte d'entrega de la recepció de l'Orgue de l'Arxipiestral a Morella. Anna Querol de Nord Televisions, compta més detalls. L'Institut Superior d'Ensenyaments Artístics de la Comunitat Valenciana ha publicat la resolució per a les assignacions econòmiques dels projectes de recerca acadèmica en el Centre Superior d'Ensenyaments Artístics de la Comunitat Valenciana. El projecte que va presentar la pianista morellana Elena Aguilar, juntament amb Pablo Márquez, organista titular de la Catedral de València a través del Conservatori Superior de Música Salvador Seguí de Castelló, ha estat entre els seleccionats. La recerca porta com a títol 300 anys de l'Orgue de Morella, recuperació del patrimoni musical i s'enmarca en l'apartat de capelles musicals de la comunitat valenciana dels segles XVIII i XIX. I vaig tindre un poquet la, la idea, pa, després de tot el treball que vaig fer en la meva tesis doctoral, va sortir la idea de poder eh, aprofundir una mica més en tots els detalls de, de l'orgue, eh, perquè vaig donar compte pues, que aquest any es complien els 300 anys de la recepció de l'acta de l'instrument. I li vaig proposar a Pablo Márquez, eh, que és eh, organitzat titular de la Catedral de València, si, voldria, si li faria il·lusió compartir amb mi aquest projecte, aquest treball, ja que ell especialitza també en tota la part més tècnica i organològica. Eh, van presentar el projecte eh, va sortir la resolució definitiva que és passat divendres i està entre els seleccionats i bé, i a partir d'ahir pues, comentar un poquet eh, el treball pues, consistirà en posar en comú per una banda les dues tesis doctorals que són de la d'ell i la meva s'encarregarà un poquet ell més de la, tota la part tècnica i per part meva serà pues, posar un poquet tot el context i la part més històrica a partir del que ja tinc fet en la tesi, però en noves dates nous documents Eh, que poden anar així, i sobretot fer la reconstrucció també, de tot el passat musical de l'instrument, organistes, eh, les obres que van ser escrites expressament per a aquest instrument, els usos i les funcions que ha pogut tindre l'òrgan a, a través dels anys, com a instrument acompanyant, o com a solista, o també eh, en la pràctica de l'alternàtim, diguem, en el que era el cant pla i la polifonia. Aquest preciós instrument va ser fabricat per l'organer de Cretes, Francisco Turull. En la recerca es vol posar en valor l'instrument i el seu context musical a través d'un estudi que conjuminarà el treball dut a terme en les tesis doctorals de tots dos investigadors. L'instrument és una joia del segle de XVIII de principis i, i bé, jo el que puc aportar és aquest aspecte tècnic, contextualitzar-lo, Diga'm en tot el context organològic de, del segle XVIII a, a la comunitat valenciana, és un instrument extraordinari perquè se conserva la gran majoria de la tuberia i de les parts mecàniques de l'instrument. Eh, per exemple, la façana, la part de fora, eh, tota la tuberia és molt extraordinària, sobretot les contres que estan als costats, els huit tubs que estan eh, als costats i digam que el que intentem els dos en la nostra investigació, tant ella que ha estudiat eh, en la seva tesi doctoral tot el context musical i dels compositors, el repertori que s'ha treballat així, i jo més bé en la part, de, de part tècnica de, de l'organeria valenciana, que és la meva tesi com, eh, de, de, de les orgues de la Catedral de València, jo vaig a aportar aquest coneixement sobre el contextuali la contextualització d'aquest instrument dins de, de l'època i del de context de València. Els resultats es plasmaran en un vídeo documental amb el doble objectiu d'acostar l'acta de l'orgue i una selecció de manuscrits originals a la comunitat educativa i a la societat en general, al mateix temps que vol donar major visibilitat i difusió a aquest impressionant instrument. L'estudi contribuirà al coneixement de l'orgue barroc més significatiu de la comunitat valenciana i des de l'Ajuntament s'espera que servisca també de base per a una futura restauració. I considerem que aquests són els primers passos per a poder després anar en aquest camí, ja que actualment, eh, li, bueno, entrant per dins, se veu clarament no?, i també escoltant-lo, eh, se nota que, que li fa faltar un treball molt important, que ja poques persones que el poden fer a, a Espanya, ja que ha de ser molt, molt característic el treball que necessite este orgue i que, a més, pues, doncs el pressupost també és molt elevat, per tant, eh, toca primer tindre un bon projecte per després ja anar a les institucions que, que ho poden pagar, que ho poden finançar i, i aconseguir que l'orgue de Morella estigui completament restaurat, que coneguem tots la seva història i que sigui ja un, una joia arreu d'Espanya i, i arreu del món en plenes condicions. Gràcies, Anna. I la 32a edició del Festival de Jazz arriba a Castelló de la Plana. Marina Pérez. Castelló acull la 32a edició del Festival de Jazz. La regidora de Cultura, Maria Espanya, ha presentat el cartell junt amb la seva il·lustradora, Gemma Arnal. Aquest cicle, que tindrà lloc del 5 al 25 de febrer a l'antic casino de la ciutat, compta amb grans promeses musicals com Mario Parmiciano, Lola Bou o Nacho Mañó. de diferentes partes del mundo como Argentina, Estados Unidos, Brasil, que vienen a ofrecernos su arte y bueno, fusiones como con flamenco, boleros que vamos a poder ver en esas actuaciones. Creo que al final lo que hay que hacer es invitar a la ciudadanía a que venga a verlo y a que disfrute de esas actuaciones que se han preparado. Ahí sí, y en espectáculos de jazz, piano, swing y tango y a la novedad de una actuación itinerante carrers del Centro Histórico. Gràcies, Marina. Ja plega el moment de conèixer l'actualitat esportiva que, com sempre, es ve de la mà de Sergio Ferris. Bona vesprada. Dimarts de molt bon moviment en el mercat de fitxatge respecte al València Club de Futbol. Gabriel Paulista se marxa a l'Atlètic de Madrid en aquest dia. Peter Lim cita amb la seua. gabriel paulista no renovará más el valencia club de fútbol y es convertirá en las próximos horas en no jugador del athletic de madrid la entidad de mestalla había arribado a una corda el Besiktas para la licencia del futbolista pero la criada del Cholo va a cambiar todo en las últimas horas. El club blanquiverme va a trucar a la puerta del valencianista a de la lesión de Jiménez y Leisilla de Soyunsu al Fernández en cualidad de Sedit. Simeone conocía a Gabriel de la Liga Española y estaba interesado en la incorporación porque garantiza rendimiento inmediato. El futbolista veía la opción del Atlético de Ticam bon Suiz y la operación estancará en las próximas horas, por las resta de temporada y una mes. Paulista se va al Athletic de Madrid y arriba al Valencia Peter Federico del Real Madrid en cualidad de sedit. L'Hispano Dominicà estarà en el conjunt valencianista almenys fins al final de temporada per a reforçar la banda de Rubén Baraja. Després d'haver passat les proves mèdiques aquest dimarts a l'IMED, Peter Federico es posarà les ordres del Pipo i podria debutar ja en el pròxim partit contra l'Almeria, el dissabte a Mestalla. Es tracta d'un extrem de 1,8 metres d'alt i 21 anys que destaca per la seva velocitat i capacitat tècnica. Amb el Real Madrid-Castilla en guanya disputat 18 partits, encara que ha marcat dos gols i ha donat dues assistències. Peter Federico sap el que és jugar en primera divisió amb el primer equip del Real Madrid, tot i que més del que es podria esperar. Ancelotti el va fer debutar en un partit de finals de 2021 contra l'Atlètic Club en què només va disputar 4 minuts. Posteriorment va disputar 20 minuts més amb el primer equip repartits en dos partits contra Getafe i Levant. Amb la seva estada en el Valencià, Peter Federico espera consolidar-se en el futbol professional. Parlem ara de bàsquet perquè el València Bàsquet visita l'Infern Roig de Belgrad en l'Eurolliga. El primer equip masculí de València Basquet obri una setmana de tres sisides consecutives afrontant el seu tercer partit en cinc dies per a visitar la pista de l'Estrella Roja en un encontre que obri la jornada 24 de la Turkish Airlines Euroleague. L'equip taronja tractarà de guanyar per primera vegada en la pista d'este rival en la màxima competició continental en un partit que vindrà marcat pels problemes de l'equip taronja en el xoc interior davant un dels equips que millor carrega el rebot ofensiu en el torneig. Els pivots Brandon Davis i Bubakar Touré no s'han pujat a l'avió amb destinació a Belgrad i seran baixats per a aquest partit. Si ha viatjat Chris Jones, encara que ho fa amb unes molesties associades al colp que va rebre a la cama dreta en el partit davant Unicaja, que li fan ser dubte per al partit. València Bàsquet comença esta jornada en la novena posició de l'Eurogica amb un balanç de 12 victòries i 11 derrotes. Per en canvi, l'estrella de la Rocha encara este partit com el, clas el... clasifican número 3 a un balance de no victorias frente a der derrotes derrotas y después de encadenar dos derrotas en este torneo en cara domingo cair les va a importar el triunfo en el Derby de Serbia ante el Partizan. El entrenador Safairo Poulos ha efectivos a el retorno de Nedovic y Teodosic por la cual cosa afrontará este compromiso a meseu su equipo al completo a excepción de la baja del chove Nikola Topic. Bueno, es un, es un gran equipo eh, que están jugando muy buen baloncesto, aunque hayan tenido alguna derrota. Que, por ejemplo, en casa contra Basconia iban en la primera parte ganando de 20 puntos, de 18 puntos. Que ayer iba ganando también de 20 puntos contra Partizan. Y un equipo que gana de 20 puntos a otro equipo es porque hace muchas cosas bien. Y, y sabemos de la dificultad. Tienen muchos jugadores capaces de anotar en todas las posiciones, tanto interiores como exteriores. Y sabemos que, que tenemos que hacer un buen partido defensivamente. Para, para poder parar, ¿no? sobre todo ellos tienen tres, cuatro o cinco manejadores continuamente en pista, o sea, dos tres eh, manejadores en pista. En todo el equipo tienen cinco manejadores, es uno de los equipos que más manejadores tienen y más eh, jugadores de creación tienen, y será importante pues, tener una defensa que sea sólida en ese, en ese aspecto. Mientras que el Valencia Básquet Femenía de Guañar esta vesprada al SIO Italia en la Fonteta y esperar un miracle en Zaragoza, en la Euroleague Women valencia Basket repa la fonteta al CEO en un decisivo partido del Euroleague Women. El conjunto aroncha no solo busca conseguir una crucial victoria ante el Combinat Italia, sino también espera un milagro en el enfrentamiento entre Casa de Mont Zaragoza y Lublin, porque no es una derrota de los españoles ficaría valencia Basket en el cuartos de la Euroliga. En este enfrentamiento, Valencia Basket podrá contar a de jugadores profesionales. al Casas, que va a descansar en, últim en el último partido de Mutidos Pajariel Benvibre, pero en Molestias Carro sí que será de la partida en aquesta decisiva trobada. De los jugadores vinculados, completen el roster Elena Buenavida y Agua Fam. Sí, por supuesto, deseando que no sea el último partido de esta temporada en la competición pero muy muy focalizadas en esquío, en hacer nuestro trabajo, en alargar esta racha de buenos resultados que, que tenemos y que sabemos que en la Fonteta pues todavía nos da ese ímpetu necesario para para pelearlos al final. Bueno, en general así es, así es la competición, mucha igualdad en nuestro grupo, en, en un margen de una victoria estamos muchos equipos, lo que es cierto es que esquío pues eh, ha mejorado especialmente los últimos resultados, también vienen muy buena línea y en el enfrentamiento eh, directo pues Tuvieron más acertadas en, en ese partido de parciales, donde no supimos hacer buena una ventaja que teníamos en el tercer cuarto y donde ellas le dieron la vuelta. Y el club Chafarroques del Forcai, Aover ya inscripciones para apuntarse a la BTT Trail Socarrach. La sin edición del Socarrats BTT Trail, una competición que van a ser en la voluntad del Club Esportivo chafarroqués de Forcai de Fercon Acer, entorno natural. de la comarca dels ports al màxim de gent possible. Encara la cursa serà el pròxim mes d'abril, el club esportiu ja comença en els amaniments necessaris per portar endavant la celebració d'aquesta marxa. Sí, hem de netejar algun camí, algun tram ja l'hem ja repassat, uns altres els hem d'obrir, en això contem l'ajuda de l'Ajuntament i la Brigada Municipal, i després, quan tal com s'arrimarà, doncs, eh, preparar o pensar com distribuirem la plaça, i, entre altres coses, eh, cal pensar en dutxes, cal pensar en les bombes, en protecció civil, o sigui que les ambulàncies, les assegurances, per a que tothom tingui cobertura. El medi ambient, la natura i el paisatge de la nostra comarca és una part fonamental per al Club Esportiu Xafarroques. I, per una banda, el dia 6 farem la BTT, el recorregut curt són 30 quilòmetres en 970 de desnivell, més o menys mentre el recorregut llarg són 50 quilòmetres en 1.700 metres de desnivell positiu. El diumenge farem la part a peu, o sigui, del trail i la marxa senderista. La marxa senderista consta de 12 quilòmetres i 600 metres de desnivell. Pugem a, a Sant Pere dels Coixos i a Sant Marc i després pugem a l'Ermita. I la, la, el trail llarg eh, costa 24 quilòmetres, 1.200 i un poc més de desnivell, i pujar a les quatre moles. Bàsicament és el recorregut de les moles, de les quatre moles, que ja és una marxa molt veterana de l'estiu a Forgai. Aquesta cursa, a més de reunir esportistes, també és un cap de setmana per gaudir de diferents activitats a Forcai. Eh, sempre diem que busquem això, donar a conèixer Forcai, però no només Forcai, perquè ho passem per Villores, hem passat per Todolella, eh, passem pel terme de Morella, hem passat pel terme de Sintorres, o sigui que la idea és això, que per un costat eh, donar a conèixer part del patrimoni natural i també arquitectònic que hi ha ja per les nostres muntanyes, i a banda també que, clar, els, les persones participants puguen allotjar-se tant a Morella, Vilafranca, Sintorres, Todolella o Sorita. Eh, no tenim contra més gent vingui, però millor, i la idea és això, que vinguin en família, perquè ha, són dos dies, també hi ha activitats per als xiquets i les xiquetes, eh, hi ha visita... algun any hem fet visites guiades, Eh, també estem pensant de fer algun, una festeta per l'esprada. La socarrat BTTrail de Forcà oferirà aquestes activitats per a tots aquells que vulguin participar a aquesta marxa i també per als acompanyants. Cal apuntar-se a través de la web Acxota Crono i el termini d'inscripció serà fins al 4 d'abril. La marxa es celebrarà el 6 i 7 d'abril. És una prova que sap de fer una marxa amb BTT i el diumenge fa una marxa eh, a peu, tant senderista com, com de trail. Eh, a banda, fem moltes activitats més a nivell cultural, a nivell de reparació de camins. Intentem que en altres associacions del poble buscar la manera de, de que el poble tingui dinamisme. I el passat cap de setmana va de lloc la mitja marató de Castelló. Buenos días, nos encontramos aquí en el Parque Ribalta de Castellón, donde un día como hoy nos toca ponernos el dorsal y las zapatillas de deporte, porque un día como hoy nada más y nada menos se celebra la 39 edición de la Misa Marató de la Ciudad de Castellón. Como vemos ya las calles están llenando de ambiente, de música, de ilusión, pero sobre todo de ganas, de ganas por disfrutar de un día como hoy donde los deportistas son los principales protagonistas. Como vemos, la carrera consta de 21 kilómetros que se hará en dos vueltas y empieza y termina aquí en el mismo punto de la ciudad y recorrerá puntos emblemáticos de la ciudad como son el ayuntamiento, el Estadio Castalia y recorrerá parte de la avenida Casalduc. Eso no es todo porque también sabemos que Castellón ha apostado por ser la capital del deporte y cuenta con diferentes novedades, como la maratón, los 21 kilómetros están homologados en la Real Federación Española de Atletismo. También cuenta con una modalidad para corredores discapacitados y el Ayuntamiento de la ciudad han puesto a disposición. De zonas de aparcamiento para la gente que venga desde fuera pueda acceder libremente al aparcamiento. Así que nada más y nada menos, nos toca poner las zapatillas de deporte y venimos corriendo a disfrutar de un día como hoy, de la Misa Maratón de Castelló. Pues bueno, como vais comprender, no es una cuestión de un día, no. Eh, pues bueno, esto empezó todo antes de, de verano y bueno, llevamos muchos meses pues trabajando, no, en muchos aspectos para que sea un todo un éxito y con mucha gente detrás, no solo nosotros, no. Eh, la que es el club que que lo organiza, nosotros pues bueno, estamos colaborando con ellos y ayudándoles a impulsar la prueba y, y bueno, y, y ya ha llegado el día, no. Pues mira, la verdad es que ha sido un trabajo eh, muy ilusionante porque lo que queríamos realmente era cambiar la imagen de la carrera, hemos cambiado la imagen completamente, posicionar la carrera en el calendario nacional, es una carrera ya está posicionada, la gente ya empieza a conocerla, tenemos corredores, no solamente de y Provincia, de Valencia Provincia y de toda España, autobuses que están viniendo, 1.500 participantes. Súper contentos. Ahora lo que queremos es que la experiencia del corredor sea buenísima. Recuerden la carrera de Castellón y el año que viene, que es la 40 edición, tengamos el doble de corredores. Ese es nuestro objetivo. También hemos presentado la incorporación al proyecto de Acting Running Cities, la primera ciudad de España, y creemos que el clima, nuestras rutas, nuestra gente, no puede más que recoger con los brazos abiertos a todos los runners de España de internacional que quieran, que quieran venir a disfrutar de todo lo que tiene Castellón. Me quedo con que ha sido muy divertido. Esta es una carrera eh, muy buena para correr, para ir rápido, para meter un tiempo como el que he metido. Obviamente hay que estar venir preparado, ¿no? Para ello. Y la verdad que tenía la oportunidad de correr una carrera así, en la que puedes hacer un buen registro, pues hay que aprovecharla. Entonces lo tenía muy claro. Desde que he salido, empecé a correr con todo lo que tenía hasta el final. Ponerlo como marca personal porque nunca he corrido una media maratón. Yo soy triatleta y y nada, hemos utilizado esto como entreno de cara a las competiciones internacionales y nada, yo creo que bien. Y aquí está la actualidad esportiva de la jornada de We de March 30 de enero. Óscar. Me sembla que la temporada para Valencia ve un poco enterbolida. Així és, eh, molt de moviment en aquest dia, en aquest dimarts, però bueno, esperem que vaig encarrilat i que no passem a purs. Tant de bo siga així. Gràcies, Sergio. Fins demà. Bona nit. I jo em quedo aquí perquè si el futur de la temporada del València és enterbolit, esperem que siga menys enterbolit que els cels que estem tenint a la comunitat valenciana. Anem amb l'horatge. I és que podríem dir que això és el resum de l'horatge que estem tenint aquests dies. Cels enterbolits, boira, boira i molta més boira. La novetat que presentem eh, en aquests dies és que esta boira i esos núvols el que estan fent és abaixar les temperatures de manera sensible eh, i la sensació que estem tenint de fred és eh, molt més eh, agreujada. I fins i tot ahir parlàvem de certes plutxes en l'agúspus de la comunitat, però aquestes plutxes, evidentment, no són plutxes eh, com les que estem acostumats, sinó que estan degudes a aquestes boires que són tan eh, tan grosses per dir-ho així, que el que fan és que eh, puguen caure algunes gotetes que parega que són plutxa, però realment no és res de plutxa. Anem a conèixer, per tant, la previsió meteorològica per aquests dies i anem a veure el mapa de símbols per a demà. Ahí tenim demà dimecres 31, últim dia del mes de gener. Senyores i senyors, anem a canviar de més. I com poden veure, anem a tindre sol i núvols per tota la comunitat valenciana i en alguns punts del litoral, com és el cas de Denia, podíem arribar a tindre algo de pluges. Però aquestes pluges, com dia, és de eh, provocats per la boira. Una boira tan espessa i tan humida eh, que el que fa és que puguin caure algunes gotetes, però que eh, no van a sumar absolutament res als pluviòmetres de la comunitat valenciana. I, per tant, aquests núvols van a ser núvols baixos, i eh, parlen també de que en alguns moments el sol es podria fer una guinyeta d'ull, però que va ser molt poca cosa. Si passem a la vesprada, la situació com podem veure és exactament la mateixa. La mateixa que hem tingut esta matí. Anem a veure primer les temperatures i després vull mostrar-los unes imatges perquè m'ho acabe de botar en el guió. Anem a les temperatures, com podem veure, estan més o menys igual que havíem previst en estudis anteriors. 13 en la zona d'Esports a Morella, 15 a Sogort, 17 a zones d'Alacant com Oriola, Alacant o a Villena. Zones de l'interior com Xàtiva o Requena estan en als 14-17 graus i les mínimes estan al voltant d'entre 3 i 9 graus aproximadament. Cal afegir que eh, n'hi ha zones de l'interior de Castelló com el Toro o Vistabella del Maestrat que encara que nosaltres no ho posem així en el mapa tindran temperatures sota cero. 7 graus sota 0, atenció, s'espera eh, al Toro, a la zona de Castelló, i 3 graus sota 0 a Vistabella del Maestrat. Però són situacions que eh, són més aïllades, són a zones molt de l'interior de la comunitat valenciana i que, evidentment, van a produir gelades. Ahir parlava de que les gelades eren inexistents a causa d'aquest anticicló que s'havia instaurat, recorden que s'ho dia, s'havia instaurat en la península ibèrica i que ens afectava la comunitat valenciana. La boira i els núvols estan ahí eh, lluitant per a que tinguem un poquet més de fred, però al final tot és sensació tèrmica i res d'un hivern real. Les temperatures són aquestes i abans de passar a les 10 següents voldria que vegem aquestes imatges ara sí. Miren, aquest és d'Alcoi, esta primera és d'este matí. Com poden veure, el cel està cobert de boira, que és el que estava dient al principi, molta boira que dona sensació d'humitat i sensació eh, fins i tot d'algunes eh, poques gotes que podien, claure, eh, podien caure. Això se li denomina eh, boira pixaora en l'idioma popular valencià. Veiem més altra també... Del coll d'este matí podem veure el cel completament cobert de boira i núvols. I a la zona de Castelló de la Plana, els nostres companys de televisió de Castelló ens han enviat aquesta altra, que es pot veure el cel completament enterbolit, cobert de núvols, i això és el resultat que estem tenint i que s'espera demà, que són temperatures que, encara que no són baixes del tot ni són un animal de altes, eh, tenim sensació de fred, ens alcem eh, amb sensació de fred, i al carrer i tenim aquesta sensació d'humitat. Una vegada vistes aquestes imatges, anem a passar, sí, a els pròxims dies que podem veure com estrenarem el mes de febrer, el dijous, amb sol en bona part de la comunitat valenciana, especialment en zones de Castelló i València, i zones d'Alacant podien tindre algo de núvols eh, no ens emocionem massa perquè continuarem tenint núvols i continuarem tenint boires. El que passa és que en esta part de la setmana sembla que van a ser més dèbils o seran... Eh, Aniran, se n'aniran. Vaja, no sé com explicar però és que se'n van i anem a tindre sol. Si es passa el divendres, tornarem a tindre sols, eh, sols coberts amb núvols i en algunes zones d'Alacant tindrem també el sol. Ah sí, eh, els núvols també seran de, mm, no sé com explicar-ho, però que van i se'n van, més clar aigua, evita que sí. I <laughs> anem al, al dissabte dia 3 i podem veure com els núvols desapareixeran, aquests núvols d'evolució que se n'aniran i tindrem sol en bona part de Castelló i València. Algunes zones com els ports de Morella o Alacant tindran també cels coberts de núvols. Mirem les temperatures relacionades i podem veure que començarem el dijous o i sigui, les tenim a unes temperatures que seran similars a la de dies anteriors, però atenció que tornarem a fregar temperatures sensiblement més altes que en dies anteriors i si no, Paren atenció als 20 graus de màxima que s'espera, sobretot en hores centrals del dia, a la zona de Xàtiva, a la costera, amb 4 graus de mínima, 18 a València, 14 a la zona d'Esports, o això és 18 graus que s'espera a, a la província d'Alacant per al divendres les temperatures baixen sensiblement i podem veure 12 graus a la zona de Morella, 18 a València capital, o això és 19 graus al sud d'Alacant. Les temperatures mínimes aniran al voltant del 4, 6, 7 graus, depenent de la zona, especialment en zones de l'interior seran un poquet més baixes que en zones de litoral i per litoral però les temperatures eh, en conjunt aniran per aquests valors. Si ens passem al cap de setmana, dissabte tindrem temperatures molt similars que els dies anteriors, si és bé que eh, pujaran una miqueta en algunes zones, com per exemple Morella, que tindrem una màxima de 14, 18 per la zona de Castelló, 18 a la zona de València, o estos Dano que s'esperen a eh, Xàtiva. Les mínimes estaran entorn als 2 graus en la zona d'Esports o als 7, 8 en la zona d'Alacant. És a dir, que el que s'espera en estos dies, a banda de que continuarem tenint més boira, continuarem tenint eixa humitat que se'ns cal als ossos i anem a tindre aquests núvols que venen i se n'aniran deixant-nos el sol, en alguns punts de la comunitat tindrem més núvols que sol i algun raig de sol pot ser que mos pegue, però eixes temperatures que han vist que estaran encara eh, en aquest nivell de flotació de temperatura alta d'uns 20 graus en zones com hem vist d'eixativa, però la humitat i la boira el que fa és que tinga més sensació de fred. Les pluges que hem dit, com hem dit, venen de boira pixaora, com es coneix en València, és a dir, que va ser la mateixa humitat de la boira la que pot fer que ens caiguin algunes gotes, però que en cap cas va ser pluja pròpiament dita, una pluja que, com sempre dic, que ens fa tanta falta. I aquesta és la previsió per a aquests dies de l'horatge. Ja plega, com sempre, el moment de dir-los adeu, no sense abans veure unes imatges. En aquesta ocasió tenim aquestes que ens envien els nostres companys de TVA procedents del COI i fan referència, aquestes imatges, a eh, la processó del Jesuset del Miracle, la processó més antiga del COI, amb més de 450 anys, que es va tornar a gaudir este passat diumenge. Amb aquestes imatges nosaltres ens acomiadem, es diguem adeu i demà tornem a estar amb totes i tots vostès en directe a les 8 en una nova edició de Notícies Comunitat Valenciana. Gràcies pel seu temps, que passen una molt bona nit i fins demà.